Bones tardes. Espero que les incomoditats siguin mínimes. Hem disposat d'aquesta sala, no teníem d'altra i per això ho hem fet aquí. Érem conscients que això es podia omplir d'aquesta manera, però no teníem cap altra sala perquè les altres que hi ha avui a la ciutat estaven totes ocupades en presentacions de llibres i altres coses. Abans de començar, volíem fer un agraïment a la regidoria que ens ha permès, ens ha facilitat totes les coses que li hem demanat per fer aquest abril republicà. També a l'Òmnium Cultural, perquè sovint ens reunim als seus locals, a les seves instal·lacions, i han estat al nostre costat. Al Teatre Santa Llúcia, que també ens ha facilitat els seus locals i les seves instal·lacions. Al Casal, Desperta Ferro. I a la ANC, que també ha estat al nostre costat. Dic al nostre costat perquè nosaltres som una agrupació de gent que vam pensar que el mes d'abril és un mes propens per parlar de república, donat que l'última que es va proclamar va ser a l'abril de fa molts anys i ja sabeu com va acabar, però que amb la situació que estem vivint actualment i amb les necessitats i mancances que hi ha d'informació i d'agrupació i de fer coses conjuntament i transversalment, doncs vam decidir crear això que anomenem Construïm República. I durant aquest mes, si esteu al tanto, tenim tota una sèrie d'activitats que van començar la setmana passada i que acabaran a final d'aquest mes i segons com continuarem el mes següent. En primer lloc, agrair-vos a tots els que heu vingut aquí. Se suposa que teniu interès en la conferència, jo no m'allargaré massa. I també dir que si hi ha algú del CNI o algú de la policia, doncs que escolti, perquè això li permetrà explicar les seves casernes o els seus llocs, de quina manera nosaltres tractem els temes, quin és el nostre tipus d'informació, quina és la nostra valentia, i que expliquin que aquesta república és imparable, que la independència és imparable, es poden anar posant pals a les rodes, però que al final es despejarem tots i ens en sortirem endavant. Ahir va ser un dia dur, perquè hi va haver més detencions, hi va haver acusacions de terrorisme i tota una sèrie de coses que d'alguna manera posen a companys nostres i companys del país que estan lluitant pel mateix tema que nosaltres, els posen davant d'un jutge o d'uns tribunals que no són imparcials i que les seves actuacions segurament no ens agradaran absolutament gens. És a dir, nosaltres des d'aquí demanem l'alliberament dels presos que van detenir ahir i de tots els que estan a la presó, que és gent innocent, és gent del nostre país i, a més, molts d'ells els hem votat nosaltres. És a dir, són els nostres representants i el país veí els té segrestats en presons espanyoles sense cap garantia jurídica de que la cosa acabi bé. Per tant, el mateix que deia abans, si hi ha algú del CNI que digui que la nostra idea és aquesta, eh? Quan vam planificar aquest mes, haureu vist, els que heu seguit la nostra propaganda, que hem tingut una sèrie d'actes fins ara, i d'aquí al final de mes en tenim una sèrie, de cara a fer pedagogia del que pot ser la república o del que esperem que sigui la nostra república. Hi ha molts països que són republicans. Els Estats Units és un país republicà. I en el fons moltes de les seves polítiques són una autèntica porqueria. És a dir, si en un sistema republicà, si en un país republicà no hi posem la nostra empremta de poble, doncs això es pot convertir com qualsevol altra monarquia fastigosa de les que hi ha avui en dia arreu del món. És a dir, només la participació de la gent, només l'interès de la gent en fer aquest país nou farà que aquest país realment sigui nou. Si deixem en mans de les classes polítiques de sempre, dels bancs de sempre, de les empreses de sempre, ens faran un format que ens agradarà o no ens agradarà, ens faran empassar això i aquí s'acabarà la nostra aventura republicana. Per això és important la presència de tots vosaltres i de molta més gent, és important l'existència dels CDR, és important l'existència de totes aquelles persones que tenen inquietuds republicanes i inquietuds per aquest país. És important militar i és important estar al màxim units possible, perquè si no actuem units ens bastonejaran per separat. I això no ho hem de tolerar. Cada vegada que agafen un dels nostres és com si n'agafessin, com si ens agafessin a nosaltres mateixos. És igual que sigui a Palafrugell, que sigui a Barcelona o que sigui a Alcanar, és exactament igual. Tota la gent que està reprimida, perseguida i bastonejada per aquest estat és gent dels nostres. No hem de posar cap mena de dubte si són això, si van fer allò, si van fer l'altre. És gent de la nostra i l'hem de defensar.
Mai cap imperi ha deixat anar una colònia, i Espanya està molt acostumat a no deixar anar ningú, a bastonejar fins a l'últim moment, i al final totes les colònies que tenia se li han escapat. I ara estem nosaltres, i nosaltres també marxarem. Això que no tinguin cap mena de dubte. Pot ser més tard o més aviat, però marxarem. I marxarem per la porta gran i construirem un país i una república nova on tots hi tindrem cabuda. Això jo n'estic plenament convençut. Li donaré la paraula a la Mireia, però abans dir-vos que tots aquests actes i les coses que estem fent tenen uns costos. Per pagar aquests costos nosaltres hem posat dues bústies al final, per si ens voleu ajudar, per les pancartes, pels cartells, pels viatges, per tot el que estem fent. No tenim cap recurs de ningú, ni en volem, no volem que ningú ens doni res, volem que això surti de la mateixa gent. Si ens voleu ajudar, quan sortiu, ens podeu fer un ajut econòmic que nosaltres, evidentment, que en farem un bon ús. Dit això, fa anys vaig fer algun viatge per l'Amèrica Central, bàsicament per Nicaragua, i me'n recordo molt d'una frase que deia: Nicaragua serà lliure mentre tingui fills i filles que l'estimin. I en aquell moment Nicaragua estava enfrontant una dura batalla contra els Estats Units, i al final se'n va sortir. El nostre país serà lliure mentre tingui fills i filles que l'estimin, i penso que n'hi ha molts. I un dels exemples, per mi, més interessants d'aquesta fidelitat al país, a les persones i al poble, ha sigut la Mireia Boya. Amb la seva presència al Parlament i tot el que va dir quan la van citar per ser jutjada, penso que això va encoratjar molta gent a seguir, i ha sigut un exemple. Jo no us faré una presentació acadèmica de qui és i qui no és, perquè segurament vosaltres en sabeu molt més que jo d'ella, i penso que teniu ganes d'escoltar-la amb ella i no a mi. Amb vosaltres, la Mireia Boya. Bé, bona tarda a tothom. Confesso que estic aclaparada per la quantitat de gent que hi ha en aquesta sala, i em sap molt greu que hi hagi gent que es pugui quedar de peu i que aguanti la xapa que segurament us fotré sense poder seure còmodament en una cadira. Dit això, moltes gràcies, primer de tot, per convidar-me aquí a Reus. No és la primera vegada que vinc, sé que és la capital de l'avellana i del vermut, però mai havia fet una xerrada, i és la primera vegada que em dirigeixo a vosaltres. La xerrada d'avui jo li dedico a un nom, i dic un nom perquè no és un número, i ells volen que sigui un número, és la primera, però és important que no sigui anònima. Els CDR són anònims, i sou segurament la gran majoria de tots vosaltres, esteu en algun CDR d'aquí, de Reus, no sé si hi ha gent dels pobles del costat, segurament també, i allà tots som anònims, ningú mana, tothom decideix de forma assembleària, però ahir van segrestar a la Tamara Carrasco, no? L'Oriol Junqueras és molt conegut, els Jordis són molt coneguts, la Carme Forcadell, la Dolors Bassa, el Quim Forn, Raül Romeva, el Jordi Turull, el Josep Rull, els que estan a l'exili, l'Anna Gabriel, la Marta Rovira, Clara Ponsatí, Meritxell Serret, Toni Comín, Carles Puigdemont. Són noms que fa temps que sentim, però Tamara Carrasco no, i és important recordar-la i posar-li una cara, i sobretot posar-li uns valors al darrere, perquè és una lluitadora com tots els que estem aquí avui, i també vol la república. Me'n vaig una mica endarrere, però segurament si us dic 1 d'octubre us venen mil imatges al cap. Algunes de violència, però algunes també de bon rotllo, de família, d'amistat. Qui no va dormir en una escola, no, la nit del 30 de setembre, o fins i tot 2 dies abans? Quants de vosaltres vau dormir en una escola
jugant al parxís o fent xocolatades o fent activitats diverses. Jo crec que la gran majoria d'aquesta sala estàveu allà. I ens vam despertar amb uns senyors que anaven vestit o de verd o de blau, segons la secta a la que pertanyen, no? La Guàrdia Civil i la Policia Nacional. Saludo també als del CNI que estiguin aquí, si volen gravar-ho, són una secta. Donant-nos pals, donant-nos cops de porra, entrant per la força en escoles, on hi havia famílies, on estaven fent activitats de lleure, de forma pacífica, tranquil·la, un munt de gent que l'única cosa que volia era votar. I fins i tot, ara, tot i ser de la CUP i la Constitució, ja us dic que m'importa bastant poc, vull dir, jo crec que és paper mullat des de fa molts anys, de fet, abans de que s'escrivís ja era paper mullat, fins i tot en aquella Constitució que ells tant fan de, allò, el puntal, no?, de la seva llei, el dret de sufragi està reconegut. I el dret de protesta està reconegut. I fins i tot el dret a estar en contra de la Constitució, no?, que és el que se'n diu la llibertat d'expressió, també és constitucional. Aleshores et preguntes, bueno, si tots aquests drets són drets fonamentals en aquell estat veí, què va passar l'1 d'octubre? Què està passant ara? Per què van a per nosaltres? És que en realitat els primers que s'estan petant la Constitució, la seva Constitució, són ells mateixos. I aquell 1 d'octubre el tenim gravat per sempre més a les nostres memòries. I deia que sí, veiem, no?, tenim allò a la retina, a la memòria, aquelles imatges de violència, però també va servir per conèixer a molts veïns i veïnes que potser no sabíem que eren republicans i ens vam trobar allò agafats, no?, en aquelles barreres que fèiem, amb les mans aixecades, un al costat de l'altre. I aquest sentiment jo crec que cal recordar-lo més, perquè l'1 d'octubre va ser moltes coses molt positives. Vam conèixer moltíssima gent, vam aprendre a ajudar-nos, vam aprendre a autoorganitzar-nos de forma massiva. Alguns ja ho fèiem, no?, en petits espais, amb els moviments socials, però des de l'1 d'octubre, dos dies abans, hem après a fer-ho tots junts, com a poble. Demanàvem poder votar i al final el que vam aconseguir és ser un poble unit, defensant uns drets, una democràcia i una república. I començo així perquè crec que se'n parla ara, actualment, se'n parla poquíssim de l'1 d'octubre. Cal fer govern efectiu. Fantàstic. Però per a fer què? D'on ve aquest desig de tenir un govern? Ve de l'1 d'octubre. I sembla que la paraula república cada vegada soni menys. Ara el candidat és aquest, ara el candidat és l'altre, ara el pla C, ara el pla D. L'únic pla que hi ha per nosaltres és el de l'1 d'octubre, el que vam aprendre aquell dia i el que vam, sobretot, votar massivament aquell dia. Més de 2 milions de persones vam aconseguir que es pogués votar i a més vam decidir que volíem viure en una república. Després parlarem del tipus de república que volem i del tipus de república que m'agradaria a mi, que segurament doncs discreparé amb alguns de vosaltres, però no passa res, ja ho debatrem de forma civilitzada, com sempre fem, i segurament ja ens posarem d'acord, i si no, doncs la majoria doncs acabarà decidint. És així com ho fem, és així com es fa els TDRs, és així com es fa en qualsevol democràcia. I després d'aquell 1 d'octubre va venir el dia 3. Jo us imagino que a Reus també va sortir moltíssima gent al carrer i va fer vaga general. Segurament moltíssima gent emprenyada, rabiosa, després d'haver estat apallissada o haver vist com la Policia Nacional i la Guàrdia Civil doncs, campava alegrement a les portes dels col·legis, s'allotjava als vostres hotels i els havíeu d'aguantar la seva violència. I això segurament
us va fer treure aquella ràbia amb la que la gent va fer aquella vaga general massiva del dia 3 d'octubre. I per mi el dia 4 era el dia per fer la declaració d'independència. Però les coses van anar com van anar i vam anar a parar el dia 10. Crec que el gran error que vam cometre, i jo m'incloc perquè en aquell moment estava al Parlament, era diputada, i potser no vam fer prou per provocar que aquella declaració d'independència fos el dia 4. Quan a Barcelona la manifestació que hi va haver era de més d'un milió de persones al carrer, i això es va reproduir a moltíssims pobles i ciutats de tota Catalunya. Tothom volia la república el dia 4. I vam esperar el 10. I aquella setmana estàvem tots amb l'ai al cor, no? Per dir, bueno, arriba el 10, avui la declararem. I el 10. El 10 va passar allò d'aquella república que va ser proclamada per Carles Puigdemont al Parlament. Va durar exactament 8 segons. I, per tant, la darrera república no, ja no és la que tu deies, sinó que hi va haver una que va durar 8 segons i va quedar suspesa. Va quedar suspesa perquè li vam voler donar l'oportunitat a l'Estat espanyol de seure i parlar i negociar, no? Veure com ho feien per repartir-nos els actius i els passius, no? I separar-nos d'una forma amical. I nosaltres ja, bueno, ara queda malament, no? Si ho dic, i nosaltres ja dèiem que això no passaria. Però tot i així, teníem 10 diputades i vam acceptar que potser hi havia algun mediador internacional que podia fer aquest paper d'àrbitre, no? Que volia el govern i que volien tots els diputats i diputades de Junts pel Sí, i intentar que l'Estat espanyol s'assegués en una taula i que parléssim, que dialoguéssim. I això no ha passat. De fet, més d'una quarantena de vegades s'ha demanat diàleg a l'Estat espanyol i mai ningú s'ha assegut a l'altra banda de la taula i ni tan sols han despenjat el telèfon, ni tan sols han contestat una carta. Des de fa molts i molts anys. Tot i així, aquell dia 10 d'octubre encara pensàvem que, bueno, Europa ens mira, el món ens mira, hi havia no sé quantes teles de tot el món i la premsa, el Parlament estava envaït per la premsa, i vam pensar, amb el referèndum que hem fet, amb la violència que ens han infringit sobre nosaltres mateixos, hi haurà algú que despertarà. I esperàvem a Europa. I encara la continuem esperant. Ni tan sols la Unió Europea ha condemnat la violència de l'1 d'octubre. Ni tan sols això. I estem al segle XXI, o sigui, ho gravem tot amb mòbils, les teles estan a tot arreu. Els més de 1.000 ferits que hi va haver aquell dia estan documentadíssims. I no són ferits com de la banda de la Policia Nacional, que es veu que un es va trencar una ungla. Es veu que un tenia aquí com una contractura, que dius, clar, de fotre cops de porra. I hi va gent que va perdre un ull, el Roger Espanyol. Hi va haver gent que va estar a punt de morir, a la Mariola, a Lleida. El tiet d'un company regidor, el Pau Juvillà, que va tenir un atac de cor i la policia no el va treure d'allà, al contrari, continuava pegant mentre el senyor tenia l'atac de cor a terra. Per sort està bé, s'ha recuperat. Però no, a Europa no va passar res. Ningú ens va mirar, ningú ens va dir, va, seieu i negocieu. I van passar els dies i ens en vam anar el dia 27. I el dia 27 nosaltres ens vam plantar. Volien convocar eleccions i nosaltres vam dir, no podem convocar eleccions sense reconèixer el que va ser l'1 d'octubre. Sabíem que les estructures d'estat, ho vam saber aquella setmana, no estaven llestes. Portàvem setmanes dient és que això del pas de la llei a la llei, és que ben bé no serà així, perquè l'estat espanyol això de negociar no ho ha fet mai. Ha fet, com deia el company, les colònies, el 98,
va intentar negociar després, quan ja havia massacrat a tothom i quan ja era irreversible. Farà el mateix amb nosaltres, perquè no saben fer d'una altra manera. No saben parlar, no saben fer política, només entenen de violència i de repressió. I aquell 27, doncs, el Parlament va decidir fer un tribut a tots aquells que havien estat a les escoles. Sabíem perfectament que no ho teníem tot preparat, però hi havia molta gent al carrer disposada a absolutament tot. Jo recordo el 27, per la tarda, vaig anar a plaça Sant Jaume, hi havia 60.000 persones allà, conscients, plenament conscients, que calia defensar el Palau de la Generalitat i plenament conscients de que si defensaven el Palau de la Generalitat segurament vindria la policia o la Guàrdia Civil i tornaria a repartir. I encara així hi havia 60.000 persones disposades a tot. Només a Barcelona parlo, que és on jo estava. I jo estic convençuda que arreu de Catalunya hi ha gent absolutament disposada a tot. I bueno, és complicat dir això perquè quan prens consciència del que significa estar disposat a tot, doncs t'entra la por de i si hi ha més ferits, i si hi ha algun mort. Però això tampoc és decisió meva, és decisió primer del que provoca la violència i segon de cadascun de tots nosaltres, de fins on estem disposats a arribar amb la nostra reivindicació republicana. I cadascú sap els seus límits i cadascú fa una tasca als CDRs i a l'ANC i a Òmnium i als diferents partits polítics. Tots sabem fins on volem i podem arribar reivindicant aquesta república. I jo sé perfectament que hi ha moltíssima gent que està absolutament disposada arribar fins al final, fins la victòria, fins guanyar, amb totes les seves conseqüències. I quan estàvem a plaça Sant Jaume, el cop d'estat del 155 ja s'havia produït. De fet, aquella declaració d'independència va durar unes 3 hores, i dius, van millorar, van passar de 8 segons a 3 hores, no està mal. I aquell cop d'estat doncs ens va portar a aquelles eleccions imposades. Nosaltres, des de la CUP, doncs vam ser els últims que vam dir, bueno, doncs ens hi presentem. Tothom havia dit que s'hi presentava. Jo la veritat és que tenia molts dubtes. De fet, vaig fer un tuit dient podem fer una paella aquell dia. Me'l vaig haver de menjar, tampoc passa res. Però hi havia molta gent que veia aquestes eleccions com una trampa, com una maniobra de l'Estat per mobilitzar aquella majoria silenciosa que deien ells i acabar amb el procés, acabar amb aquest somni republicà. I no els hi va funcionar. Hem tornat a guanyar. De la mateixa manera que el 1 d'octubre vam fer possible el referèndum i el vam guanyar, el 21 de desembre, en aquelles eleccions imposades, després d'un cop d'Estat, vam tornar a guanyar. I aquests arguments que diuen ara hi ha majoria independentista al Parlament i hi ha molta més majoria republicana, perquè jo sóc de les que encara compta el grup parlamentari dels comuns com a republicans. Molts d'ells ho són, tenen sang republicana, tenen anhels republicans. Potser la noció de república que tenen no és la mateixa que tinc jo, però la reivindicació és també legítima i tenim ponts en comú i coses en comú i crec que hem de fer l'esforç d'intentar entendre'ls més, no de portar-los, perquè això d'eixamplar la base, que després en parlaré, és relatiu. O sigui, no per més parlar amb ells eixamplaràs la base. Has de fer polítiques socials efectives per eixamplar aquesta base. Però com deia, hi ha majoria republicana al Parlament de Catalunya i tot aquest discurs de és que sou el 48%, jo no me'l crec. Per què no van fer un referèndum pactat?
per què no van anar a votar el 1 d'octubre, quan van fer aquell referèndum? Nosaltres ja ens hem comptat. Ara el que ens falta és veure com materialitzem aquesta república. I ho tenim complicat. Tampoc descobriré res de nou, ni tampoc vull enganyar-vos dient-vos és que demà, no, la setmana vinent, quan tinguem govern, no, si el tenim la setmana vinent o si el tenim aquest divendres, ja serem república. Això jo crec que és enganyar-nos. De fet, un dels problemes d'aquest discurs de la revolució dels somriures i del pas de la llei a la llei ha estat aquest cop adonar-nos de que no era tan fàcil, de que no podíem somriure tant, o que si somrèiem, que està bé somriure, de tant en tant cal ensenyar les dents. I que aquest de la llei a la llei és fals. Per passar d'un estadi A a un estadi B, hi ha d'haver una ruptura. Tu miris com tu miris. No hi ha transicions tranquil·les, i menys amb un estat autoritari com és l'estat espanyol. I estem en un context de repressió brutal, com no l'havíem viscut des de la dictadura franquista. Jo vaig néixer el 79, tot el que sé de la dictadura franquista és perquè m'ho han explicat a casa, perquè a l'escola tampoc us penseu que em van explicar gran cosa quan jo hi anava. Imagino que a vosaltres tampoc, no? Mai arribàvem, no? A història mai arribàvem al tema de a veure què ha passat, a veure què és això, no. Sempre ens quedaven allò a principis del segle XX. Però vas llegint, et vas informant i et vas adonant del que va ser allò, aquells anys foscos d'assassinats, de tortures, d'exili, de presó, de repressió. Exactament el que tenim ara. Encara no hi ha morts, per sort, però no es pot descartar. De fet, jo recordo que una de les coses que nosaltres vam denunciar abans de que ho fes la Marta Rovira a la ràdio, no?, quan va explicar que van prendre des del govern la decisió que van prendre perquè hi havia amenaces de violència extrema. I nosaltres, 3 dies abans, havia sortit la Mireia Veí precisament fent una roda de premsa dient nosaltres tenim por a que hi hagi violència extrema, cridem a la mobilització no violenta, però no seria la primera vegada que hi ha un atac, un atemptat de falsa bandera. I si això es produeix, els que hem comprat tots els números per emportar-nos la culpa som l'esquerra independentista, no? La Kale Borroka, que ens diuen ara, els terroristes. I ho vam denunciar. I després la Marta Rovira ho va fer, i el Lluís Llach. Per tant, tampoc era tan descabellat de que això se'ls hi passava pel cap. De fet, l'exèrcit anava donant voltes i infligint-nos aquesta paranoia psicològica, no? Aquest assetjament psicològic per fer-nos creure de que ells tenien el poder, ells tenien les armes. I en realitat era fals, ells tenien unes armes, però nosaltres teníem la força de la gent, i eren molts al carrer aquells dies. I ara ens trobem, després d'aquestes eleccions del 21 de desembre que vam guanyar, amb una fortíssima repressió, no només perquè encara hi ha més gent a la presó des del 23 de març, van tornar a entrar alguns consellers i on va tornar a entrar la expresidenta del Parlament de Catalunya, la Carme Forcadell. Tenim més exiliats encara, tenim més delictes d'odi a persones anònimes relacionades amb el procés, i dic anònimes perquè no sé els seus noms, perquè com deia abans, si no els diria, perquè és important dir els noms. No som números nosaltres, som persones. No ens poden deshumanitzar d'aquesta manera fent titulars buits. No, jo Mireia Boya vull la república, i vosaltres amb el vostre nom segurament també la voleu, i és important doncs posar cara, ull i vides a tots aquells que estem lluitant a la mateixa trinxera. I ara van a pels CDRs. Us parlava de la Tamara Carrasco.
I jo us confesso que tinc la por de tornar a viure alguna cosa similar a l'estiu del 92. No sé si sabeu de què parlo, potser alguns sí, altres no. No? A vegades a mi em fa gràcia, no?, quan diuen és que vosaltres no teniu a ningú a la presó, no?, com a esquerra independentista, i dius, bueno, és que el 92 en vam tenir molts, no?, hi va haver una sèrie de ràtzies, jo per netejar d'independentistes abans dels Jocs Olímpics de Barcelona, i hi va haver gent detinguda, hi va haver gent torturada, hi va haver gent que va haver de marxar a l'exili, i això va passar tres setmanes concretes, no?, a finals de juny, principis de juliol del 92. I la por que tenim és, i si ho tornen a repetir? Perquè ja ho van fer una vegada. I si ara van aleatòriament així a gent normal, com tots vosaltres, que col·laboren un CDR, alguns fent llacets, altres fent pintades als carrers i altres tallant autopistes o aixecant les barreres. Com si aixecar una barrera d'autopista fos terrorisme. Que es preparin els sindicats també, no?, que sempre tallen els carrers en les seves manifestacions. Jo crec que no ens hem de deixar espantar. Si ens guanya la por és normal, és legítima, però és individual. La manera de guanyar la por és col·lectivitzar-la, parlar-ne i veure que no estàs sol. Si som conscients de que som 2 milions, encara que siguin 2 milions amb por, si ens agafem del braç, continuem endavant. Per tant, si hi ha més Tamares Carrasco, aneu-hi tots junts. Si hi ha més regidors i regidores de Reus o d'on sigui que han d'anar a declarar, aneu-hi tots junts. Perquè és quan ens veuen sols que es pensen que estan guanyant. I és quan hi anem sols que nosaltres, la resta, pensem que estem perdent. Per tant, aquest cuidem-nos, que nosaltres repetim molt des de la CUP, i que per nosaltres no és un eslògan, ho repetim molt, però perquè realment és una filosofia de vida. No? Quan lluites t'has de cuidar, i has de cuidar el que està a la primera línia, però també els companys, els familiars i els que estan a l'última línia. Hem de ser un grup compacte, tots a una, defensant aquesta república. I si un cau, doncs que tots els altres l'ajudin a aixecar-se. I deia que amb aquesta repressió, doncs la via internacional és importantíssima. A la justícia espanyola no podem fer pràcticament res perquè interpreten com la interpreten, s'han petat completament l'estat de dret, llegeixen el codi penal com els hi dona la gana. Dret penal de l'enemic, se'n diu això, no? Tu interpretes com vols, en contra d'una ideologia, a més li poses penes desproporcionades i vulneres els seus drets de defensa. Això és el que estan fent ara. Però com que hi ha alguns que van marxar a l'exili, doncs hem vist que els altres tribunals, no?, les altres justícies europees, doncs tampoc ho veuen ben bé com l'espanyola. I sí, ens hem d'alegrar que Carles Puigdemont, doncs, va sortir de la presó alemanya en la que estava, i que això va ser una hòstia a la cara de la justícia espanyola, perquè va dir que ni hi havia violència, i si no hi ha violència no hi ha rebel·lió. La pregunta és per què encara hi ha 7 persones segrestades en presons espanyoles, quan és un delicte que no s'aguanta per enlloc. Però la via internacional és llarga, no? S'està treballant i és molt important, i des de Suïssa hi ha l'Anna Gabriel, i un dia d'aquest sortirà la Marta Rovira i també explicarà què és el que farà des de Ginebra, i tenim Escòcia, no?, Regne Unit, i tenim Bèlgica, però fins a arribar al Tribunal Europeu de Drets Humans, que ja ha fet moltes sentències desfavorables per a la justícia espanyola, recordem, la darrera, la de la crema de les fotos del rei dels companys de l'esquerra independentista de Girona, no?, va dir, sí, cremar una foto del rei és llibertat d'expressió. Fantàstic. Va trigar 10 anys
en fer aquesta resolució. Doncs què hem de fer? Esperar 10 anys amb 9 persones a l'exili i 7 a la presó? Bueno, és una via que es va treballant a poc, però és lenta. Què podem fer des d'aquí? Resistir. Com a ciutadans, us estic parlant ara, vosaltres. Resistir. Des de les institucions, també, resistir. I ara estem en aquell moment en què nosaltres el 30 de gener, que era quan es va convocar el primer ple d'investidura després del 21 de desembre, ens vam trobar sols a l'hemicicle. Les quatre diputades de la CUP estaven soles allà, disposades a donar un 4-6 a Carles Puigdemont, que és el president legítim, que va ser apartat del seu càrrec pel cop d'estat del 155 i que va tornar a guanyar les eleccions el 21 de desembre. I ho continuem dient. El Parlament ha de ser sobirà i ha de respectar el mandat de les urnes. I les urnes han parlat i han decidit que és Carles Puigdemont el president. És a ell el que cal investir. Però va venir el pla B, el pla C, es va suspendre aquell ple, encara no sabem ben bé per què, ens en vam assabentar per la premsa i ens trobem que aquest divendres ja ha convocat un altre ple amb en Jordi Sánchez de candidat. Jo crec que no hi haurà ple, ja us ho anuncio ara, perquè crec que el senyor Llarena no el deixarà sortir i per tant, doncs, això de fer govern doncs, encara s'allargarà unes dies, setmanes, no ho sé més. Però s'allargarà no per nosaltres, perquè nosaltres ho hem dit claríssimament des del 30 de gener, aquí teniu els nostres 4 vots per fer a Carles Puigdemont president. De fet, el carrer vol a Carles Puigdemont, la gent de l'ANC ha fet posicionaments públics dient Carles Puigdemont, no? L'Elisenda Paluzzi, la nova presidenta, i la CUP, que és el més allunyat de Carles Puigdemont, també el vol president. Aleshores dius, algú em pot explicar d'una manera lògica que jo entengui, i vull dir, no sé, tinc estudis, puc intentar comprendre per què no s'investeix a Carles Puigdemont president? Intenten explicar-ho, però jo no els acabo de pillar i potser és culpa meva perquè no acabo de, no sé, com que vinc del Pirineu a vegades em costa entendre la gent que està allà al parc de la Ciutadella. En tot cas, si volen qualsevol altre, nosaltres volem a Carles Puigdemont, primer perquè és el candidat que va guanyar, segon perquè és el president que va destituir el govern de Mariano Rajoy amb aquest cop d'estat, i tercer, perquè creiem que el Parlament ha de ser sobirà. O sigui, que ja està bé de sotmetre's a la voluntat del Tribunal Constitucional i fer el que ells volen. I d'aquí venen els plans B i C, que són Jordi Sánchez i Jordi Turull. De, no sé si dir-li por, precaució, no sé quin adjectiu utilitzar perquè ja us deia que com que no ho acabo d'entendre doncs no veig la necessitat de buscar un altre candidat, però encara així nosaltres diem vale, si no ho veieu clar això de Carles Puigdemont ara i voleu esperar per a que la via internacional estigui més avançada i tingui més legitimitat i pugui tenir més visibilitat o pel que vulgueu i ens proposeu un altre candidat que no significa una confrontació amb l'estat espanyol, no? Perquè tu t'estàs supeditant al que diu el Constitucional o al que diu el jutge Llarena, doncs aleshores el que demanem és que el programa de govern sigui republicà. I què vol dir un programa de govern republicà? Doncs que faci polítiques socials per les classes treballadores, les que més pateixen, i l'única manera de fer això és aplicant totes aquelles lleis que hi ha suspeses pel Tribunal Constitucional i que van ser aprovades per àmplies majories al Parlament,
i desenvolupant altres polítiques en tots els camps, millor si és en el camp social, no? Perquè si nosaltres estarem molt més contents, al marge de la legalitat espanyola, en les costures del que marca la legalitat espanyola. Perquè ja hem comprovat des de fa molts anys que no podem avançar en el marc de la Constitució. Qualsevol política que hem intentat fer ens l'ha suspès el Tribunal Constitucional. Per tant, el que demanem és un pla de govern que respecti aquesta sobirania del Parlament de Catalunya. I també ho demanem amb el discurs aquest d'eixamplar la base. Eixamplar la base, què vol dir? O sigui, no sé, en aquest procés ens inventem moltes frases que al final són buides de contingut i tothom les repeteix i acabes dient, bueno, però què vol dir això d'eixamplar la base? Perquè portem 4 anys intentant eixamplar la base i no sé si l'hem eixamplat gaire perquè, vull dir, tenim els mateixos diputats de les darreres eleccions a les anteriors i per tant és discutible això de si hem eixamplat o no hem eixamplat fent-ho com ho hem fet fins ara. Eixamplar la base per nosaltres significa que si la Constitució prohibeix una llei que li diu als bancs que no pot provocar un desnonament i deixar una família sense casa, nosaltres li hem de dir no al Tribunal Constitucional des del govern i fer la política que obliga al banc a no provocar aquest desnonament. Eixamplar la base també vol dir que aquelles famílies més vulnerables que tenen menys recursos i que tenen pobresa energètica, que tenen talls de llum, no? I que no poden pagar aquestes factures, doncs la política del govern, segurament en contra de la Constitució, per la seva lectura, hauria de ser obligar a les companyies elèctriques a assumir la factura d'aquella família vulnerable. Eixamplar la base vol dir també que les dones i els homes hauríem de cobrar lo mateix per fer la mateixa feina, no? En un mateix nivell. I això tampoc és constitucional. Si anem sumant, podria estar mitja hora aquí donant-vos exemples de polítiques socials que s'han de fer al marge del que dicta el Tribunal Constitucional per eixamplar la base. Perquè hi ha molta gent que està més preocupada per omplir la nevera o per pagar la llum que no per si Jordi Sánchez o Carles Puigdemont és el president. I és aquí on hem de focalitzar l'acció de tot govern republicà. No amb la intenció de que siguem més independentistes, sinó amb la intenció de que la gent pugui arribar a entendre, segons la seva vida quotidiana, segons el seu dia a dia, de que la república, tal i com l'entenem nosaltres, social, feminista, ecologista, antifeixista, és un lloc millor on viure. És un projecte de vida, un projecte de futur molt millor que el que ens ofereix l'estat espanyol. És un lloc més on serem tots més lliures, on els nostres drets individuals i col·lectius estaran respectats i sobretot és un lloc on no tindrem un senyor que ningú ha votat com a cap d'estat, que és el Borbó, aquest que li cremem la foto. Aquí no, perquè és una sala molt petita i encara la liaríem. Això és eixamplar la base per nosaltres. I vam votar, vam fer aquelles 4 abstencions amb en Jordi Turull perquè el programa de govern que ens presentava Junts per Catalunya i Esquerra no era això. S'han passat un mes i mig repartint-se conselleries i direccions generals i secretaries generals. Aquest és per tu, aquest és per mi. I jo ho entenc, perquè hi ha molta gent que s'ha quedat a l'atur amb el cop d'estat del 155. Hi ha moltíssims càrrecs intermitjos, gent que treballa als partits, assessors, que estan en una situació bueno, precària, d'atur, no tenen feina, i la urgència també per fer govern, aquest govern efectiu que diuen ells, és aquesta. Però si en lloc de passar aquest mes i mig repartint-se conselleries haguéssim pogut parlar del contingut d'aquestes conselleries,
doncs potser la CUP en les nostres assemblees, en les quals ja us dic que no vam empatar ni de conya, vull dir, és la primera vegada en la vida, i corregiu-me, companyes, que estem molt d'acord tots, això és inèdit a la CUP, no? 1515, recordeu-ho. Doncs estem tots d'acord en que si haguéssim parlat, si s'hagués desenvolupat aquest programa de govern republicà en els termes que us deia, doncs no ens importava que Jordi Sánchez fos president, ni Jordi Turull, ni Elsa Artadi, ni el que vulguin, perquè ens hauríem centrat en l'acció de govern. I això per ara doncs, no ha passat. I ho entenem així també perquè considerem que no podem retrocedir. Nosaltres parlem de mantenir el conflicte, mantenir la tensió. I ells ens diuen, bueno, és que no volem que s'obrin més causes judicials. I nosaltres els hi diem, vale, si feu això segurament a la institució no s'obriran més causes judicials, però tenim els CDRs, i els CDRs, i a l'ANC i a Òmnium, a la gent del carrer no se la pot parar, està fent el que està fent, s'està autoorganitzant i està decidint pressionar per tirar endavant aquesta república. O anem al mateix pas que ells, o la gent i les institucions es separen. I si ens separem, doncs la cosa coixeja, no acaba de funcionar. I per això diem, mantinguem el conflicte, però fem-ho tant en la part institucional, en la part de la institució, respectant aquesta sobirania del Parlament que us deia, mantinguem el conflicte en la vessant internacional, que ja s'està fent i s'està fent, jo crec que molt bé, no? Cada vegada hi ha més països que fan, més diputats de més països que fan declaracions en contra de l'estat espanyol. Per tant, és una via lenta, però bueno, està donant els seus fruits. Però també cal mantenir el conflicte al carrer. En fi, no deixeu de sortir al carrer, perquè si deixeu de sortir al carrer, la institució s'adorm. I si la institució s'adorm, doncs ens quedem tots a casa, mirem la tele, fem uns tuits i mengem crispetes i a veure qui fa la república. Tant, tot i la repressió, tot i aquest impàs en què encara no sabem quan Carles Puigdemont serà president, continueu sortint, perquè si no pressioneu els polítics, la cosa no avança. Els polítics es perden, ens perdem, incloc, en discussions tontes, inútils. Perdem de vista l'objectiu final, que és la república. Ens liem en repartiment de conselleries, de direccions generals o d'esmenes, perquè aquesta coma no m'agrada, aquí posa-la allà, en una moció. Això són tonteries, ens hi estem jugant la república, ens estem jugant el futur. I per tant jo us animo a continuar fent coses, participeu dels vostres espais autoorganitzats, el que vulgueu, el CDR, l'ANC, les paradetes per Sant Jordi, el que sigui, però no deixeu mai de repetir que voleu una república. Que la gent que està a la primera línia pugui sentir la vostra pressió, el vostre alè incòmode, perquè ho és, d'incòmode, al darrere. És l'única manera de que avanci una mica més ràpid. I no sé si us he donat una imatge molt negativa o no de com estan les coses, espero que no. En tot cas, el calendari ara és, tenim fins al 22 de maig per provocar aquesta, per fer aquesta investidura de Carles Puigdemont, perquè nosaltres entenem encara que ha de ser Carles Puigdemont. Bueno, tenim una fita en el calendari. La voldríem ja? Sí. Però també hi ha un discurs que jo crec que és fal·laç, que és necessitem govern ràpid per treure el 155. El 155 canviarà de nom, però continuarà allà. I a mi em sembla que això és una evidència que alguns partits doncs, es neguen a dir-ho així clarament.
la intervenció econòmica la teníem abans del 155 i per tant la tindrem després. Els comptes els continuarà controlant el senyor Montoro des de Madrid fins al dia que siguem república. Per tant, vull dir, a vegades la CUP és molt no d'anar de cara i línia recta, però és que i a vegades semblem una mica suïcides, no?, amb les nostres decisions, però és que el camí recte normalment és el més ràpid. No té per què ser el més segur, però normalment és el més ràpid. I nosaltres volem govern, no volem unes altres eleccions. Pensem que és una tonteria tornar a fer unes eleccions quan ja hem guanyat un referèndum i quan ja hem guanyat unes segones eleccions imposades. És una tonteria, no les volem. El que volem és que es consolidi el resultat de l'1 d'octubre, que no renunciem a ell, perquè no us ho mereixeu. Ni vosaltres, ni ningú que va estar aquell dia a la porta de les escoles. Si ho féssim, si renunciéssim, si renunciés la gent que està ara al Parlament, us estaria insultant, crec jo. Us estaria faltant al respecte. I això no ho heu de permetre. Bueno, no sé, jo faig el que puc, igual que tothom fa el que pot, però jo us animo a fer encara més perquè això no es produeixi. No renunciem a aquesta república, perquè quan més renunciem, pitjor va la cosa. I amb la repressió també. Quan més acatem, més dura és la repressió. No sé si m'estic enrotllant molt. Avisa'm, eh? La república és una necessitat, perquè no hi ha manera de viure millor socialment, les classes populars, les classes treballadores, però la societat en un conjunt. En la Constitució no podem fer coses per viure millor. És una necessitat. I de la mateixa manera que és una necessitat, jo crec que és inevitable. I aquest és el missatge positiu. Jo dic així somrient, no? Fins i tot. No tinc una bola de vidre per saber quin dia la república serà una realitat. L'única cosa que sé que és inevitable. L'estat de les autonomies no pot existir mai més. L'han rebentat. És impossible. Amb més de 2 milions de persones completament decidides per viure en una república, és impossible tornar enrere. Trigarem més o menys? Això no ho sé. M'encantaria saber-ho perquè... Bueno, també m'encantaria saber... el número de la grossa, no?, de l'any vinent, i així no faig broma, no ho sé quan serà, segurament no serà tan aviat com ens pensàvem, però pot no ser tan tard com alguns es pensen. I dic això perquè si vam ser capaços de un 1 d'octubre i vam ser capaços d'un 3 d'octubre i estem tan mentalitzats i tan convençuts de que volem aquesta república, en qualsevol moment se'n pot desencadenar un altre. Si hi ha més detencions, si hi ha, en el moment en què sigui el gran macrojudici de país, no?, aquesta causa general contra tot l'independentisme al Tribunal Suprem, i haguem de desfilar tots per allà. A les eleccions municipals, d'aquí un any, la república que tu deies, no?, es va proclamar als ajuntaments, doncs és un repte que aquestes eleccions municipals es llegeixin, no?, també, i es faci la campanya en clau republicana. És una oportunitat. I amb això us vull dir que pot semblar que està molt lluny, però pots passar coses, tenim fites en el calendari que poden provocar que sigui abans del que ens pensem. Però cal treballar-ho, cal persistir, cal resistir, i sobretot no cal perdre de vista aquest 1 d'octubre. Acabo. La mobilització. Començava amb la Tamara Carrasco, no? I segurament ahir molts us preguntàveu de qui és aquesta noia i què ha fet que no he fet jo al meu CDR.
No sé si algun de vosaltres estava en algun tall d'aquests de carretera que s'han fet aquests dies. No aixequeu la mà perquè hi ha un senyor del CNI que està per allà. Tots vosaltres sou Tamara Carrasco. Bueno. Deia, tots vosaltres sou Tamara Carrasco. Tots vosaltres podeu ser en algun moment Tamara Carrasco. I això és important tenir-ho al cap, perquè l'estat espanyol no afluixarà, no pot afluixar, perquè sap que si afluixa, perd. També el que no sap és que si apreta més, també perd. Amb la qual cosa, organitzeu-vos, prengueu totes les precaucions que calgui prendre, seguiu reivindicant l'acció directa no violenta, perquè ens ha funcionat molt bé fins ara. Jo crec que una de les coses més positives i més ben valorades és que la desobediència civil que hem practicat, no? La famosa desobediència de la CUP, no? Que abans era com... parlar de desobediència era com parlar del dimoni. És que en realitat l'1 d'octubre vam desobeir col·lectivament. O sigui, els primers que vam desobeir va ser 2 milions de persones. Si això no és una gran desobediència, digueu-me a mi què és el que va ser l'1 d'octubre. Tant, i a més ho vam fer unilateralment, que és una altra de les paraules que tampoc agrada de les que utilitzem. O no us vau plantar unilateralment a la porta dels col·legis l'1 d'octubre? Doncs, en tot cas, deia, seguiu autoorganitzant-vos, seguiu resistint, seguiu fent activitats, seguiu sortint al carrer, mobilitzeu-vos, cadascú en la mesura de les seves possibilitats. Uns que facin llaços, els altres que els vagin a penjar, els altres que tallin carreteres, el que decidiu, però feu-ho, perquè si el carrer mor, s'apaga, això s'allarga. No s'acaba, perquè jo us he dit que és inevitable aquesta república, però sí que s'allarga. I hi ha molta gent que ja no vol allargar més. I siguem conscients del risc i gestionem la por. Abans deies que m'han mirat perquè havia anat al Suprem i vaig fer la declaració que vaig fer. Bueno, és que no en podia fer una altra. L'1 d'octubre vam fer un referèndum i el vam guanyar. I dir una altra cosa és mentir. I no sé, a mi ma mare em va ensenyar a dir la veritat i a respectar a tots els altres. Això no vol dir que quan vaig anar a Madrid al Suprem no tingués por. Sí, en tenia. I no passa res per reconèixer-ho. Entens? Perquè vas allà, no saps si sortiràs. Si entres ho tens tot previst, et preocupes per la teva família i els teus amics, però tu hi vas. I la por va desaparèixer quan me'n vaig adonar, mirant el Twitter, jo el miro sovint, o sigui, soc bastant activa, de que hi havia molta gent al darrere meu. I és el que us deia abans. Quan estem junts, quan notem que no estem sols, ens creixem. I aquesta és la nostra força. I això, ells, per molt que ho intentin, si nosaltres persistim i resistim i ens autoorganitzem i ens cuidem, no ens podran guanyar mai. I moltes gràcies, ho deixo aquí. Gràcies a la Mireia. Jo només volia afegir una cosa. Aquesta república que diem que tindrem, el cor de la gent ja hi és. L'únic que falta és legalitzar-la. Però nosaltres ja vivim amb esperit republicà. Ja no tirarem enrere. Això és així.
gràcies a la Mireia, però donat que la tenim avui aquí, farem un torn de preguntes, si voleu, o d'aportacions. Mirem de que no siguin massa llargues, perquè tampoc tenim massa temps, però si voleu preguntar alguna cosa, doncs us poseu drets, feu la pregunta i intentarà ella contestar, o mirarem a veure què fem. D'acord? Bueno, doncs ja està. No, no. Ah. Si ningú diu res... Parla fort, sisplau, senti la gent. Els advocats de Puigdemont, a Alemanya o a Bèlgica, diuen que no pot ser... No pot ser que no hi ha cap micro. Sí. Digue'm així. És igual, home, vergonya. Els advocats de Puigdemont diuen que no pot ser proclamat ara. Llavors hi ha com una mena de disfunció, no? Perquè uns el volem i els altres diuen que no pot ser perquè no està presencial. Espanya també diu que si no està presencial tampoc se'l pot. Llavors això és com un embolic. Ja sé que sou, com a mi també m'agradaria que fos Puigdemont una altra vegada, i bueno, més que altra vegada restituir-lo, però clar, és que és un carrer sense sortir d'això. El que diu el reglament del Parlament no parla exactament de la presencialitat del candidat. Això és una interpretació que han fet els lletrats i que ha fet el Tribunal Constitucional. Això, primer punt. El segon punt és que a l'any 2018, on tu pots fer mítings amb una pantalla, de fet la campanya electoral ha estat així, doncs la pregunta és per què no pot fer el discurs d'investidura des de on sigui, des de Berlín, i els diputats votar des del Parlament. Ens atrevim o no ens atrevim en una societat de comunicació, de noves tecnologies, a fer això? La tercera opció és modifiquem la llei de la presidència i diem específicament que el candidat no ha d'estar present, i aquesta és la via que s'ha triat. S'està fent una reforma ràpida d'aquesta llei de presidència i en principi ha d'estar acabada a principis de maig. Però jo insisteixo, jo el que hauria fet és fer un Skype, que faci el discurs i es vota. I s'ha acabat el cuento. Vull dir... Però el mateix Puigdemont sembla que s'ha fet enrere. I ha dit que sí, Sánchez. No. Que fos Sánchez, no? Sí, ha proposat a Jordi Sánchez per aquest divendres per intentar que la resolució de les Nacions Unides, que diu que l'estat espanyol està vulnerant els seus drets polítics, no? Perquè no el deixa assistir a la sessió d'investidura, doncs, per posar en evidència de que els està vulnerant. Després les Nacions Unides emetran una resolució i serà una més per la col·lecció de resolucions de les Nacions Unides de vulneració de drets a l'estat espanyol que han passat i que, vull dir, hi ha moltíssims. Els bascos en tenen 3 o 4 per tortures i per vulneracions vàries. Bueno, si volem també, jo no dic que sigui negatiu, dic que aquest intent de Jordi Sánchez té aquest objectiu, no?, de posar el mirall al davant d'aquesta vulneració de drets, però que després, doncs, hem d'anar a lo que hem d'anar. Per tant, és allargar-ho una miqueta més. I si s'arriba el 22 de maig i encara no hi ha posat món? Si s'arriba el 22 de maig i no ens hem atrevit a fer president a Carles Puigdemont, jo crec que tenim un problema com a poble, com a col·lectivitat. Jo no contemplo aquest escenari. Un petit homenatge, un gran homenatge pel Guillem. Exactament, perquè ja està el conseller. Tant sabrem la veritat.
Formalment està a la presó per un delicte de rebel·lió i per organització criminal, perquè ell, que era el cap dels Mossos, no el cap polític, doncs va donar l'ordre de que els Mossos no actuessin tal i com va actuar la policia i la Guàrdia Civil l'1 d'octubre. Això és el delicte pel que l'imputen. Més enllà d'això, doncs hi ha moltes teories. Hi ha moltíssimes teories del paper que va tenir ell i el Trapero el 17 d'agost en els atemptats, de tota la informació que tenen i que no ha sortit a la llum al voltant d'això, al voltant del 20 de setembre i al voltant de l'1 d'octubre. Jo crec que la veritat i el que saben només ho poden explicar ells. La resta són teories, conjectures, coses que surten a la premsa, però que no podem dir que siguin veritat o que no ho siguin. No sé si li tenen molta mania, perquè va tenir una bona actuació durant els atemptats, no?, del 17 d'agost. Segurament això també contribueix. Segurament des d'aquell moment doncs, els cossos de seguretat, els Mossos i la Guàrdia Civil i la Policia Nacional no tenen una bona relació. Segurament hi ha moltes coses que no sabem ara. Jo... Hola. Abans que parlaves de canviar el reglament del Parlament, qui són els que poden canviar el Parlament si no el Parlament no té president ni res? Poble? La cambra. Del Parlament? Els diputats. Proposar coses sense haver nomenat prèviament un president? Sí, el Parlament és sobirà per canviar el seu propi reglament de funcionament. Això s'han de posar d'acord els diputats. I ja s'està fent, eh? O sigui, no és que estigui tot parat, diguéssim. Posats a recordar, a mi em sembla que val la pena recordar persones que estan fora del Catalunya i que també estan patint repressió. Vull dir que no som nosaltres sols. I en el fons, l'arrel, la causa, sempre és la mateixa. Ara mateix llegeixo que fa 500 dies que hi ha un grup de nois joves que per una baralla de bar doncs estan en presó provisional. D'acord? El proper dia 16, el dilluns 16, seran jutjats. Ja ens imaginem el que els pot arribar a caure. Recordem també totes aquestes persones, a part doncs, que tenim gent relacionada amb la música, amb l'art, etc. Vull dir que no estem sols només. Recordem-los, nosaltres tenim la nostra lluita, però és una lluita que també l'hauríem de compartir i pensar amb els altres. Em sembla que divendres hi ha una... Demà les 8, convidem a totes. Doncs, una concentració de suport als companys i companyes del SASMA. Només era això, un record també. Educativament, jo dic educativament perquè em sembla a mi, no? M'agradaria que des de la teva perspectiva o des de la CUP em diguessis què et sembla que la gent de fora de Catalunya, d'esquerres, progressista, diguem que sempre s'ha bolcat amb el món del carrer, ara estiguin callats. A banda de la repressió, que poden tenir por dels mitjans de comunicació, de que no els contractin i demés, em sobta que n'hi hagin tan pocs. Ja no que diguin que estan a favor de l'independentisme, sinó que la gent de la música que estigui en contra o que hagi fet pressió per l'encarcelació del Baltoni, gent de la, no sé, del teatre, gent que es posicioni amb més força educativament, què pot estar passant? Què es penseu que pot passar d'això? Imagino que parla de la resta de pobles de l'Estat. Sí, perquè... de la resta.
perquè a nivell europeu els primers que van oferir domicili a Carles Puigdemont van ser les esquerres alemanyes, Die Linke, que nosaltres els havíem convidat a la nostra conferència internacional i després hi ha el bloc portuguès, no? Que són els comunistes. Que de la cultura espanyola, que durant els temps del franquisme van rebre repressió i que la van rebre forta i que sempre s'han queixat, no? I que no es posicionen respecte a una repressió de l'Estat, no a favor de l'independentisme. Cada cop hi ha més gent que ho fa. No només els companys del País Basc, de Galícia, del SAT, no? el Sindicat Andaluz de Trabajadores, els companys de Castella, de Llesca. Cada vegada hi ha més gent, els madrilenys, Madrileños por el Derecho a Decidir, es van manifestar el cap de setmana passat i van sortir allò al mig de Plaza del Sol, allò a l'ull de l'huracà. Cada vegada hi ha més gent que protesta. Ara bé, sí que és cert que a la cerimònia dels Goya, no, el típic discurset dels actors dient no a la guerra, doncs ningú va demanar llibertat presos polítics. Això és cert. Ara, ja veus que sí que ho fan. I és el Ramón Cotarelo, i és el Suso del Toro, i és la Beatriz Talegón, i és la Patricia López i el Carlos Enrique Bayo. Hi ha gent, però la... Per què ens falta més gent? Jo la pregunta que em faig és per què ens falta més gent? Podria explicar el nostre tema fora d'aquí més? D'alguna manera? Perquè si clar, si les televisions, la premsa d'allà, si arriba la informació, si arriba, i nosaltres no sortim del nostre... de la nostra frontera, no sé si és que no podem, però potser ens caldria doncs, explicar això que estem explicant aquí i que totes aquestes veus que fem aquí en castellà allà, dius, no ens servirà per tenir més vots. Sí, potser sí, perquè tots tenen família, tots tenen... i tota aquesta massa que ens falta, que explicaves de la pa i tot això, es pot enxamplar molt més, no? Jo penso que prou feia tenim uns tabarcesos d'aquí, que hagin de l'Espanya, en isolats. No, bueno, està de l'arreu. Penso que això és un país i... Bueno, me poso per mi. Això és un país i han de lluitar per aquest país. I ara convèncer-los aquí, els d'allà, escolta. Jo, ara que surt lo de Tabàrnia, em permeto dir-vos que jo crec que no n'hem de parlar. O sigui, reconèixer que existeix Tabàrnia o els tabarnesos i que són diferents a nosaltres és contribuir al seu discurs de la fractura social. I aquí l'única fractura social és en termes econòmics, entre els rics i els pobres, els que tenen i que no en tenen. Nosaltres som un sol poble, pensarem diferent, pensarem així o pensarem aixà. Però ajudar-los a ells en aquest discurs de fractura social jo crec que no ens beneficia i per tant, si ells volen parlar de Tabàrnia, que en parlin. Nosaltres continuem parlant com parlem sempre. O sigui, tindrem veïns d'una manera o d'una altra, però són els nostres veïns. I la república que volem construir és un projecte en positiu, cohesionador, no que divideix, al contrari. El que busca és que tothom pugui viure millor. Contestant a ell sobre el tema de la nostra situació a fora del resto de l'Estat, jo penso que cadascú de nosaltres podem fer aquesta feina. A través de les xarxes socials, evidentment, anant amb molta compte a què es diu i a qui es diu, no? Però a través de les xarxes socials passar informació del que realment està passant aquí. Molta gent no té aquesta opció perquè ni els diaris, ni les seves televisions, ni la gent que els envolta explica exactament el que passa a Catalunya. En canvi nosaltres, en la gent que ens inspira confiança, en grups que sabem que són demòcrates, que poden estar o no d'acord amb la independència, però que són demòcrates, i penso que cadascú de nosaltres sí que podem extrapolar aquesta informació. De fet, jo ho faig. I amb gent que en principi estava molt en contra, no és que estiguin a favor, però ho entenen, i és molt. Sí, jo em podria comentar un parell de coses sobre un parell de coses que has dit i penso que tenen relació. Una que m'ha preocupat, em preocupa, i és el fet de, no perquè ho hagis dit directament, però penso que es podia entendre el que has dit,
que així com fa, com fins ara ens feia l'efecte que tots els partits que estaven defensant aquesta república des dels diferents posicionaments tenien clar l'objectiu comú, m'ha semblat interpretar, tot i que no ho has dit, insisteixo, que les divergències que hi pot haver en aquests moments no són tant divergències d'estratègia com d'objectiu final. I això em preocupa, si és així. No. M'ha semblat, en tot cas, podria... I la segona cosa, has fet referència també a aquesta necessitat d'implantar aquests actes de sobirania, que ens poden portar a fer totes aquelles accions de cara a millorar l'acció social, les prestacions, diguem, per les classes populars, etc. Però que la principal acció de sobirania que requereixen totes aquestes accions és l'acció de sobirania econòmica. Llavors, com fer aquesta acció? Ho dic perquè, a veure, a mi em passa que en coses que desconeixes o que mires des de fora i com que no estàs posat dintre i per tant no veus ni els pros i contres i tots els intríngulis que hi ha, dius, hòstia, jo això ho faria així, pim-pam, amb quatre cops de brotxa ho tindria resolt. Però com molta gent sap que ha estat implicat en situacions o en feines que ha de prendre decisions, una cosa és la perspectiva que té algú de fora, que diu, això es faria pim-pam, però quan has de prendre decisions te trobes amb un munt de situacions, inconvenients i problemes que fan que allò que d'entrada seria un pim-pam, resulta que de pim-pam no entra res, i llavors és quan diguem-ne, hi ha la possibilitat de que, encara que no, exteriorment sembla que tornis més conservador, perquè resulta que el que estàs analitzant és una colla de paràmetres que abans ni t'havies plantejat. No, sí, l'objectiu final jo crec que està clar per als tres partits republicans. Les diferències són de com hi arribem i en els tempos en els que hi arribem. Per tant, estratègies? Sí, sí, sí. Vindria a ser això. Pel que fa a la sobirania econòmica, si parles del tema, diguéssim, econòmico-fiscal, la nostra proposta, i no es pot fer a curt termini, i ja ho expliquem així, és la creació d'una banca pública. Com enteníem que això era l'estructura d'estat que s'hauria d'haver creat fa uns anys ja, des de que Artur Mas era president, no? Que va dir que començava a fer les estructures d'estat i després, el 27 d'octubre, doncs vam veure que no, en part perquè les va desmuntar la Guàrdia Civil amb les detencions del 20 de setembre, però en part perquè no s'havien fet. Aleshores, la proposta de banca pública, nosaltres la fem primer perquè entenem que el sector públic reforça aquesta idea de sobirania, no? Si és una la cosa pública la podem gestionar nosaltres mateixos. Si depenem de l'empresa privada, doncs és algú altre que gestiona els nostres recursos. Aquesta banca pública la podem fer demà i posar-la en marxa? No. Tenim una eina que es diu Institut Català de Finances que es podria reconvertir. I això és un procés que pot durar un parell d'anys. Has de demanar uns permisos que a partir de l'any 2019 ja pots fer-ho directament al Banc Central Europeu perquè et reconegui com a banc, i a partir d'aquí doncs és el procés de tu crear-te com a banca pròpia, pública. Aleshores, un cop tens la banca pública, doncs ja pots començar a decidir com gestiones els teus recursos financers. Però insisteixo, això és un és a mínim dos anys vista. El que diem nosaltres és que, bueno, vale, però comencem. No. Després hi ha accions que cadascú de nosaltres doncs, pot començar a fer en clau de sobirania econòmica. No? Coses tan senzilles com deixo Endesa i em faig de Som Energia. Això, molts CDRs estan fent tallers per aprendre que hi ha una sèrie d'empreses que són els poders econòmics de l'Estat, que estan al darrere de les decisions del govern i que, a més, estan gestionant uns recursos que són públics, que haurien de ser bé comú, i els estan gestionant per a treure beneficis per a ells, provocant conseqüències negatives per a les classes més pobres. Per tant, doncs no els hi fem el joc, o sigui, fem el canvi, tenim opcions que són... bueno, de comerç solidari, que són cooperatives, que són d'aquí i que tenen uns valors ètics més enllà de el fer-nos rics i ajudar Mariano Rajoy. Això és una cosa que podem fer nosaltres des de casa nostra.
hi veus de positiu amb la relació amb els comuns? Clar, perquè jo veig que estan molt a l'estatosfera. Jo no ho crec, i jo recordo el 20 de setembre que hi va haver les detencions i tothom tenia el focus a la Conselleria d'Economia. La policia espanyola va fer un intent d'assalt sense ordre d'escorcoll per entrar a la nostra seu, a la seu de la CUP, i els comuns tenen la seu com dos carrers més avall. Doncs van venir absolutament tots, estaven amb nosaltres, o sigui, eren un mes en aquella massa de gent, de militants de la CUP, posant-se en primera línia davant de la Policia Nacional. I molts d'ells estaven l'1 d'octubre, segurament ho sabeu vosaltres, estaven amb vosaltres mateixos defensant les escoles. I van sortir al carrer el 3 d'octubre. I la darrera vegada que va venir el Borbó a Barcelona també estaven xiulant-lo i insultant-lo quan van allà al Palau de la Música a fer aquell sopar. I a la manifestació de diumenge hi haurà molts votants dels comuns que vindran a demanar que es respectin els drets, i hi ha molts que diuen llibertat presos polítics. Moltíssims. No mirem només els líders. Hi ha molta gent propera a nosaltres que vota comuns perquè no, és normal no acabar-ho de veure clar, no? El tipus de república que tu vols. Però això no vol dir que no siguin republicans. Jo crec que des de la generositat i des de l'obertura que caracteritza els catalans, no? Que és un poble que sempre vol obrir fronteres i que sempre vol acollir, doncs hem de mostrar aquesta generositat davant d'ells i tractar-los com republicans, perquè ho són. No voler imposar la nostra rapidesa, ni les nostres ganes, ni les nostres manera de veure-ho. Simplement intentem, doncs, anar tots junts i buscar els punts que tenim en comú, que són molts. Bueno. De totes maneres, costa pensar en Coscubiel i Rabell, eh? Costa... Ah, però que això que tu dius, eh? I no te'n cuia. Costa molt. Que passa que aquests són els líders i no hem de descuidar que la base i la gent és diferent, per sort és diferent. I la gent que puguem sumar a les nostres causes és molt interessant que la sumem. A mi m'agradaria fer un afegitó. Quan dèiem de la gent de fora que solidaritza o no solidaritza, jo penso que els catalans, i això ho sabeu tots els que esteu aquí, durant molts anys ens hem solidaritzat amb Palestina, ens hem solidaritzat amb l'Amèrica Central, amb Argentina, quan hi ha hagut repressió a l'Amèrica Llatina. I ara sí que m'agradaria que tots, que coneixem gent d'aquests altres llocs, que han patit, que alguns s'han exiliat aquí, els hi demanéssim que ara són ells que han d'estar amb nosaltres. Nosaltres hem estat amb ells contra la guerra d'Iraq, hem estat defensant Palestina, hem estat defensant l'Argentina d'aquelles dictadures tan brutals que hi havia a l'Amèrica Llatina. I aquests col·lectius que són aquí, que són forts, els hi hem de demanar. S'ha creat ja a Catalunya el col·lectiu d'Argentins per la Independència de Catalunya. Ja hi ha grups així que existeixen. O sigui, però nosaltres els hi hem de recordar que ara som nosaltres el bastonejat, que ara som nosaltres la colònia que no pot acabar de marxar d'aquest estat opressor, i necessitem la seva col·laboració. I si ells viuen aquí i estan aquí, tant tots aquells que són d'altres països d'Europa o d'Amèrica, com també d'altres països de l'Estat, perquè estan tan o més bastonejats que nosaltres. Quin poble ha patit més la tenalla de Madrid o del govern central que el poble andalús, que l'han agafat del seu país, l'han portat a Alemanya a treballar de manera esclava, els han desarrelat absolutament de tot. I aquesta gent no n'és prou conscient, si hem d'explicar això, que ha sigut el centralisme que els ha fet malbé, que els ha deshumanitzat, que els ha desnacionalitzat. I amb aquesta gent, evidentment, hem d'anar amb compte com expliquem les coses, però hi ha gent que el dia que se'n doni compte sumaran. Jo crec que sumaran a la nostra causa perquè no tenen cap més remei. Si no hi hagués cap més pregunta, perquè ja es va fent tard, voldria donar les gràcies a la Mireia, gràcies a vosaltres, recordar-vos dues coses que us he dit abans, que allà tenim una caixa per si ens voleu ajudar econòmicament, i recordar que el dissabte, aquest dissabte al dematí,
farem una recreació històrica del que va ser la proclamació de la República a Reus, perquè coincideix amb el 14 d'abril, i ho farem a les 11 davant de l'Institut. Després d'això anirem, tots els que estem allí, ajuntant-se amb els avis i àvies de Reus i participarem de la seva manifestació. Gràcies i visca la República!